Moltíssimes gràcies, president. Gràcies, president Torra, per ser avui aquí. Faig meves les teves paraules també de condemna per els nous episodis que hem conegut avui, tant amb les detingudes al 23S com ara, com esmentava el president, encara amb penes d'inhabilitació per alcaldes que van fer possible l'1 d'octubre. Però sobretot us he convidat al Parlament, que avui us acull amb la voluntat d'expressar-vos gratitud. Una gran gratitud. Ser al capdavant de la primera institució del país representa un gran honor, sens dubte, però alhora també porta associada una enorme responsabilitat. I en el vostre cas és de justícia destacar que vau assumir aquest compromís amb el país durant el període segurament més complicat de la nostra història recent. La ciutadania, a través dels seus representants, us va fer l'encàrrec de la recuperació de l'autogovern a Catalunya. Cal recordar que ens havia estat arrabassat mitjançant la vergonyosa aplicació de l'article 155. Tots els entrebancs legals i polítics que van caldre per poder arribar a la vostra presa de possessió en aquest Parlament van fer evident que per a fer aquell pas endavant calia molta determinació, calia molt de coratge i calia una fidelitat envers el país que en el vostre cas s'ha demostrat irreductible. La mateixa determinació, el mateix coratge i la mateixa fidelitat a la ciutadania van ser també imprescindibles per afrontar l'esclat de la pandèmia de la Covid-19, un desafiament sanitari sense precedents i amb unes greus, gravíssimes derivades socials i econòmiques. Una triple crisi, un triple repte que vau gestionar d'una manera sincera, honesta, mirant els ulls a la ciutadania, a la gent, i explicant-los en tot moment la veritat, actuant amb la màxima anticipació possible i fent sentir amb tota la claredat i amb tota la contundència la veu de Catalunya a l'hora d'exigir mesures i mitjans per combatre una malaltia que, a més, també vau patir en primera persona. Per tot plegat, resulta encara més punyent destacar que si avui som aquí en aquest acte és per recordar que fa justament un any que vau ser víctima de l'arbitrarietat judicial de l'Estat espanyol, que va gosar inhabilitar un president de la Generalitat per una acció en defensa de la llibertat d'expressió. Deien només per una pancarta, i és evident que va ser molt més que una pancarta. Aquest Parlament, president, us va votar perquè fóssiu el president de la restitució i, per vergonya nostra, vau ser el president de la destitució. I aquest menyspreu que es va fer al govern de Catalunya ens hauria de convidar a fer una reflexió en el sentit de cal tenir cura, de que cal tenir cura de les nostres institucions, de que hem de tenir cura també de les persones que en són els nostres representants. Des de fora sempre hi ha algú disposat a atacar-les, a atacar-nos, a reprimir-nos. Per això penso que ens hem de fer costat i aquest acte d'avui, tot i ser un acte molt senzill en el format, crec que és un acte necessari pel que significa. President, vau assumir la presidència en unes circumstàncies molt complexes i la vau haver de deixar per unes circumstàncies injustes des d'un punt de vista democràtic i doloroses des d'un punt de vista nacional. Però segurament per això us puc dir que el vostre capteniment ha esdevingut un exemple. Un exemple que dignifica la política i que dignifica les nostres institucions, que és el mateix que dir que dignifica el nostre país. Com a presidenta del Parlament, que és la cambra legislativa de la Generalitat, us dic molt sentidament i molt sincerament moltes gràcies.